Intexter és un institut universitari de recerca situat al campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. Des de fa 60 anys fa costat a la indústria tèxtil, impulsant la seva evolució i oferint solucions innovadores als seus grans desafiaments. Es troba a l'avantguarda de la recerca i la innovació en totes les etapes de la cadena de valor tèxtil. Intexter està format per 5 grups de recerca especialitzats en tèxtils, medi ambient, electrònica, tèxtils intel·ligents i organització. Amb aquesta estructura multidisciplinària aborda tots els aspectes de la indústria tèxtil, des de l'ús de matèries primeres sostenibles fins a l'optimització dels processos de fabricació i el desenvolupament de tecnologies avançades per a acabats tècnics. Aquesta visió integral permet liderar els seus investigadors projectes que promouen la gestió de residus i el reciclatge i analitzar els nous reptes ambientals que enfronta la societat actual amb l'objectiu de fomentar una economia circular en el sector. És un nexe directe amb els professors, amb la universitat i amb l'empresa. Em va permetre començar a treballar amb un equip d'experts en l'economia circular i la sostenibilitat. Gràcies a la seva experiència interdisciplinària, Intexter impulsa la recerca en camps com la medicina, la construcció i altres sectors emergents, obrint noves oportunitats per a la innovació. Aquest enfocament transversal també facilita el desenvolupament de solucions sostenibles per a enfrontar els desafiaments socials i ambientals actuals. Amb un ferm compromís amb la recerca, avancem decididament cap a un futur més sostenible i competitiu per a la indústria tèxtil. Tenim el talent i les mans per construir, entre tots, un futur més sostenible per al tèxtil.